I seguim en directe a Ràdio Hospitalet, que m'està dient aquí el Ferran que canviem. No, perquè el meu company vol que la primera agafarà i acostarà la imatge i es veuran de primer pla, no et preocupis. Vale. Ferran de Zumvila, molt bon dia. Bon dia. Com estàs? Bé, una mica cansat, però bé. Una mica atropellat, no? Sí. Perquè li hem dit que vingués per parlar de la mona, per parlar de les tendències, i què has portat? Bueno, principalment són les tres classes de mones que faig. Diguéssim, unes principalment són les de amb motlle, que jo compro els motlles de PVC i vaig fent les peces i vaig pegant. Després aquí estan una mica de motlle i una mica amb la impressora que tinc. Sí, ara sí que pots mirar. Tu mira allà i ja ho veuràs que està a primer pla. Sí, amb la impressora, que Sí? és un paper, és la tinta alimentària, i un paper especial que és un xocotransfer, que és un paper amb manteca de cacau, se queda la tinta al paper, i si fiques la foto, passant la foto a la manteca, i si fiques el xocolate temperat, te queda enganxat la foto, Vale, la imatge. la imatge. El Vale. que passa que sempre la trampa de les lletres sempre has de ficar efecte mirall. Si no, se't queda al revés, que el primer cop em va passar. M'han passat les lletres al revés totes. La primera vegada. Sí. Però bueno, això ho desfas i després ho tornes a fer. Bueno, la tinta, el xocolate sí, la tinta s'ha de treure. Vale, s'ha de treure perquè si no queda de color. I després l'altre sistema és aquest, que jo agafo un dibuix d'internet, de qualsevol animal o qualsevol cosa, Sí. faig una plantilla en cartolina i a partir d'aquí faig la figura, jo, Val. començant de zero. Començant de zero, què ho fas tu? Què és Sí. el que més t'agrada? Quina tècnica t'agrada més a tu? La que t'agrada més, no la més fàcil. La plantilla, pot ser. La de la plantilla perquè tu crees. Sí. I en aquest cas has escollit crear una granota. Sí. I què és el que porta davant? Davant, que és com una pedra, Bueno, sí, una com pedra. muntanya. Sempre intentes posar alguna més perquè et doni alguna més de volum. Vale, la granota aquesta representa algun dibuix en concret? No. Era creació Sí. pròpia. Perquè els pollitos, que és que jo, una mona, sense un pollastet d'aquests, per mi no és mona. I veig que tu penses igual perquè has Sí, sí, posat sí. un pollito a cada mona. Perquè amb tot el canvi de totes les noves tècniques, ha canviat molt aquest món o no? Home, jo des de que vaig començar a fer les figures, deu ser 2008-2009, alguna tècnica més, clar, suposo si compares dels anys 90 als 2010, sí. A partir del 2010 surten cosetes noves, però no molt més. Perquè, mira, la setmana passada un company meu em va ensenyar una figura feta amb impressora 3D. Diu, se li posa una mena de fil, de no sé quin material, i surt una figura. Això, amb vosaltres, ja han fet alguna cosa així, amb impressora 3D, que li posi xocolata i surti una figura? Que jo sàpiga, no, el que passa que sí que hi ha gent que fa els motlles amb impressores 3D. Ah, Clar, perquè els motlles, teòricament, hi ha dues o tres cases que els fan, però si tu volguessis una figura concreta, ells també te la fan. Ells fan una figura sòlida i després amb uns motlles fan els motlles i després te venen els motlles fets. vale, amb impressores 3D. Suposo que sí, no ho sé com ho fan. Vale. Per exemple, tots aquests rebasses de xocolata negra? Sí. Bueno, la base de baix té una mica trampa que és per l'expand, per poder embolicar i transportar. I a partir d'esta línia... A partir de la planxa, sí, d'aquesta planxa. Sí. Perquè una cosa, ha pujat moltíssim la xocolata. Enguany, no. No? Trampa. Va ser L'any passat va pujar molt, molt, molt. Enguany ha baixat, però, clar, encara és més car que fa 2 anys. Però ha baixat una mica. Sí, sobretot el blanc ha baixat bastant, el negre una miqueta, però és que l'any passat la pujada, si potser fa 4 anys el xocolate blanc valia 7 euros el quilo, l'any passat era 14 i pico. O sigui, el doble. El doble. Vale. I ara l'he pagat a uns 10 o 11. Perquè Clar, més car, però més barat que l'any passat. Vale, però hi ha xocolata negra, blanca, amb llet... I ara també ha sortit la xocolata rubí. Eh? Sí, té un color com el rubí i s'anomena rubí. I què és? És també una derivació del xocolata, perquè al final el fruit de cacau és una fruita que és un fruit que és de color blanc, però al tractar s'enfosqueix. I per fer el xocolata es fa un altre tractament, el blanc. A veure, la xocolata no és fosca? No, el fruit és blanc de la fava de cacau. Ah, jo pensava que era marró. No, el que passa que està tractada. El cacau Tractada o torrat? O torrat, sí. Vale, però és blanc? El fruit és blanc. O sigui, la xocolata blanca és el fruit? No, aquí fa un altre tractament encara.
no encertaré mai. Llavors, doncs la xocolata o sigui, només de fruit és blanca. Sí. I després... Dins la fava de cacau és blanc l'interior. Vale. Llavors, aquesta fava què fan amb ella? No ho sé, és ben bé. Però La tracten com no ho sé. la torren, no? Sí, s'ho... I després, perquè surti negra i surti amb llet, és que li posen llet. Sí, clar, fiquen productes làctics. I perquè surti blanca, que li posen més greix. Diuen que té més greix, que engreixa més. Sí, i no té tant % de cacau. Normalment les xocolates blanques, les bones, estan al voltant del 35% de cacau i les dolentes amb 20% de cacau. De cacau, Sí. vale. I una cosa, ara amb la felera que hi ha de les calories i tot això, també han patit algun canvi el xocolata i fan xocolates baix en calories, jo què sé, per algo desgrassat sí que he vist. Que Sí, hi havia. però... No se treballa. No, amb figura de xocolata ningú et demana això. No, clar, No. és que per una vegada, no? Per una vegada i per un crio... Vale. A banda d'aquesta granota, d'aquest refresc, que no diré la marca, però ja està claríssim, l'hamburguesa, perquè l'hamburguesa té el formatge, l'hamburguesa, l'enciam, el tomàquet i el pa. Sí, I això quan ho mossegues és tot xocolata? sí, tot xocolata. Uah, però és un trampantojo, això. Jo ara no... Clar, hi ha aquestes peces per dins, per exemple, la Coca-Cola per dins d'esta hueca, jo quan omplic el motlle, la buido, el fico cap per baix, s'escorre de miqueta, torno a fer una altra capa, Sí. però per dins està buit. Però en canvi les peces petites són rellenes. Des del pa hasta el xocolata i la Sí. tomàquet i l'hamburguesa i tot. O sigui que aquí tens una bona Sí, xocolatada. l'he pesat abans de sortir i feia 900 grams. Gairebé un quilo. Sí, la mitja de quasi totes les figures fan d'entre 800 i 1.200 grams. I aquesta altra, de Stranger Things, que has posat els protagonistes que més agraden o com? No, més són els 5 principals, més el de Mo Gordon. El principal. Sí. Perquè tu a qui li preguntes per fer mones? Primer, a la base que jo tinc 2 fills. Això Ja, m'ajuden molt. Aquí vaig. Te diuen, fes això, fes l'altre. Sí, sobretot ma filla va insistir molt. I després també el que faig després dels Reis, vaig a la llibreria, a la papeleria, i li pregunto, què heu venut més per Reis? I a partir d'aquí també faig una oferta de mercat. Vale. I quina oferta de mercat hi ha enguany? Enguany, sobretot, Stranger Things i les K-pop. I la mascota del Barça, la Cat. Són les 3 que ho estan petant. I te fan encàrrecs? O sigui, te diuen, la mascota del Barça, la vull, de tal mesura. Sí, no, alguna m'encarreguen, però per fer encàrrecs això m'ho han de dir al gener o febrer, perquè jo començo a final de gener a fer el xocolata. Clar, jo quan l'exposo a la botiga ja està tot fet, i després la gent sempre quan pensa, oh, em podries fer aquesta figura? Dic, no, bastar. Si m'ho dius al gener, sí que podria bastant adaptar el que vols, però a última hora no puc fer res ja, Vale. perquè és molt lento. Sí? Sí. A veure, quan ha costat fer aquesta mona de Stranger Things? Clar, té trampa. Per exemple, un cop tens les plantilles fetes de les fotos, imprimir i fer el xocolata blanc no és tant. Però clar, fer la foto, buscar, editar, retallar, fer la mateixa mesura totes, te porta temps. Ja. Un cop tens la plantilla ja és més fàcil fer-ho tot. A les que porten molts colors, clar, per exemple, si jo hagués de començar esta de zero, amb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 colors, potser estaria 3 hores per fer esta. Clar, el que passa és que quan tinc el xocolata temperat de color verd, aprofito fer aquestes peces. Vale, Després faig un altre dia el vermell, després faig a la tarda el groc, i així sí que ahorro temps. Però si ho fes tot de cop, tardaria 3 hores perfectament a fer esta. Val, perquè lo dels colors evidentment és tint alimentari, no? Sí. I es fa amb una base blanca o com? Sí, sempre. Clar, un colorant dins el negre no serveix de res. Ja. Sempre treballes amb el xocolata blanc i fiques el colorant. I quin xocolata costa més treballar? El negre? El blanc. El blanc. El negre és el més agraït. Perquè és més consistent o per què? Sí, perquè no s'embruta tant, és més consistent, el punt de fusió és més alt i la curva de temperatura és diferent del blanc. Perquè el tant per cent de xocolata que tu utilitzes, de cacau, quin és? El del negre un 60. Un 60 Sí. perquè més és molt amarg o per Sí, què? primera, pel preu, no ens enganyem, i segona perquè a un xiquet tampoc no li fiques un de 70 que no li agradarà tant. Vale.
perquè és més Sí, més mejor. amarg. I la xocolata amb llet, la utilitzes o no? Perquè aquí no sé si hi ha xocolata amb llet amb Sí, algú. L'hamburguesa. Sí, L'hamburguesa. Sí. Tot el més és negre i blanc? sí, lo que predomina més sempre el negre i el blanc perquè porta els colors. Vale. I totes les bases són de Porespán perquè Sí, per poder transportar, embolicar... per posar-les. Sí, sí. Vale. Llavors, els preus van des de fins a... Pues mira, no t'enganyaré, la més cara al castell, perquè és 1,8 kg, i val 58 euros. El castell, quin castell? Un castell que fa 1,8 kg. Però un castell de Disney? Semblant, sí. Semblant. Sí, sí. I les normals estan sobre 30 o 40 euros. Vale, o sigui, això es considera Sí. algo normal, perquè es fa només figura o també es fa pastís? Tarta. Jo primer començo a final de gener a començar a fer l'elaboració del xocolata i ara ja a partir de setmana començo a fer motlles per la setmana que ve fer els pastissos de mantega amb mermelada, o amb Vale. fruita o amb ametlles. Llavors es posa la figureta, Sí. que et demanin o que facis tu, perquè l'altra de tota la vida, la mona que tu ensenyes al taller de mones, Sí, és el problema que jo no tinc, me falten hores per fer-la. No I fas. sempre les baixo de rasquera, que no em donen més temps. no. Però les ensenyes a fer, Sí, com sí, es sí. fan. Per exemple, el dilluns que ve farem el taller a la tarda. El taller de mones, Sí. que Ja tu dec saps... portar sobre uns 20 anys fent-lo. Sí, jo me'n recordo, perquè mon fill té 23 anys i les ha fet totes amb tu. Sí. I la pregunta és la següent. La gent es pot menjar les mones que fan els nens al Normalment taller? diuen que sí. També és cert que a mi pocs m'han vingut de la botiga el dia següent a ensenyar-me-la. Tots me diuen que està molt bona, però jo mai m'ensenyen cap. I me recordo que 2 cops, un vi i un altre, em van dir, mira com ha quedat. I me la van ensenyar i em va fer molta gràcia, il·lusió. Bueno, doncs ja Clar, sabeu. tots me diuen, sí, està bona, però... Vale. I per aquells van tindre el tall que la van cobre i me la van portar a ensenyar. Vale, és que a mi la mona em quedava bonica, però em quedava molt dura. He de ser sincera. Algo feia malament, què fem malament? Clar, és que tot depèn del punt que fiques al forn. Ha d'estar la fermentació exacta. Ni molt ni poc. I després també la gran diferència és el forn. No pots comparar un forn de 30.000 euros amb un forn de 500 euros. No hi Si ho más. vols més No hi clar. más. No hi más. Això està claríssim. Bé, tu has notat si hi ha... Perquè, clar, cada vegada la gent potser celebra menys segons quines festivitats. La mona se segueix celebrant? Sí, sí, sí. Tinc, Sortosament, no? sobretot, sí, el problema de les grans superfícies, que aquell van a lo barato i lo fàcil, però sí, jo no em puc queixar que les diades encara es conserven bé. Però la qualitat no té res a veure, I el preu tampoc no hi ha massa diferència, però la gent... Vale. No, és que no té res a veure. Ja. O sigui, vosaltres I tracteu... normalment quan jo un cop m'he fixat sempre són dos motllos enganxats i no són elaborades. Són coses molt simples. No, Ja, que no per això tenen un altre preu. Clar. Perquè tu m'has parlat de la mona que teniu, que és un castell, a casa teva. La que més t'ha costat de totes les que tens, quina és, el castell? Enganxat no pot ser l'excavadora o la vespa, si hi ha més peces petites i l'he de ficar més rectes i és més difícil enganxar aquelles, tardes més. Perquè tens una excavadora Sí, i tens una vespa. sí, una vespa en sidecar, que aquelles són peces molt petites i perquè quedi recta, centrada, has d'anar amb molt cuidado. Per exemple, de les primeres que vaig fer, la vespa, i les fotos del 2010 a les d'ara no té res a veure. És més xula la d'ara. Ara és recta. L'altra estava una mica així. Sí, sí. I per què has fet una vespa si et costa tant? I no fas una altra cosa més fàcil? Primera, Perquè et fa il·lusió? Sí, i a part és que el motlle ja el tinc, perquè jo cada any sempre compro 4 o 5 motlles diferents. Doncs pues clar, jo amb 3 anys no puc amortitzar un motlle d'estos, l'haig de fer sovint. Ja. I després també, clar, un cop acabat, m'agrada veure-la també. Perquè després, quan acaba la festivitat, ja no tornes a fer mones de xocolata ni res? O No, sí? no, ja el xocolata ja poc fas. Primera perquè no té tanta sortida i després amb la calor és molt més difícil treballar. Això és veritat. Bueno, la cosa és que com ens queda poc temps, la mona, amb quant temps d'antelació tu creus que te dirien d'encarregar la mona pel seu fillol o fillola? Estem parlant de figura o pastís? De les dues coses. El pastís no hi ha problema perquè faig tants biscuits que sempre, Hi dia ha. per l'altre, sí, no hi ha problema. No esperes vindre el dissabte a la tarda, però durant la Setmana Santa no hi ha problema. I les figures de xocolata ja és el que tinc exposat. Claro, Quan ja, s'han acabat, s'ha acabat.
Val, i quantes tens exposades? Havien, l'he comptat enguany, 75 classes diferents de figures de xocolata. 75? Sí. I aquestes són les que vendràs i les que quan s'acabin s'acabaran. Sí, hi ha alguna que estan repetides, per exemple, Stranger Things n'he fet sobre 10, però Coca-Cola n'he fet 3, hi ha alguna que he fet una, Vale. I el castell quants has fet? 2. 2 grans i 3 petits. De castells? Per Sí. què? Els castells tenen sortida o què? Sí, sempre surt. Sí? Sempre pots ficar una princesa, pots ficar Harry Potter entremig. Perquè aquesta és una altra, de figuretes, a banda dels pollitos. Quines figuretes poses més? Que no siguin de xocolata, que Les de plàstic, de PVC, normalment ara és que són tan cares, una figureta d'estes a mi em costava 7 o 8 euros. I ja prefero, li dic al client, tu si lo vols la compres tu mateix i jo te l'enganxo en xocolata sense cap problema. Te poso el que vulguis, Sí, no? perquè per exemple amb els jugadors del Barça tinc una caixa que m'han sobrat un munt d'Mbappé, un munt de Messi, un munt de Neymar i després s'han quedat allà a la caixa que ja ningú els vol. Clar, perquè ja no es porten. No. I tons fills quines escolleixen? Ma filla, la Stranger Things, l'he fet sobretot per ella, i mon fill... A ell és igual? És igual. Vale. I la diferència que mon fill potser la mona li dura un mes que no la toca, i amb ma filla del forn a la nostra casa ja s'ha menjat la meitat pel camí. Tinc les dos extrems. Quina sort que té, Sí. que el papa fa les mones. Ferran de Sombila, de Pasteleria de Sombila, moltíssimes gràcies per haver vingut a compartir amb nosaltres la teva feina, el teu art, perquè no deixa de ser un art, que vagi molt bé les mones, que vagi molt bé el taller, que estem segurs que sí. I res, ens veurem segurament al taller. Nosaltres aquí ho deixem, us hem deixat amb una dolçor a la boca boníssima d'aquestes mones i nosaltres ens tornarem a trobar dimarts vinent. Que passeu molt bona setmana. Adéu.